El president Carles Puigdemont ha recriminat al fiscal general de l'Estat, José Manuel Maza, la judicialització del procés independentista català. Ho ha fet a la reunió mantinguda amb ell avui capvespre al Palau de la Generalitat. Maza li ha recordat que l'obligació de la Fiscalia és perseguir delictes i ha considerat la trobada com un acte merament institucional. Aquesta visita precedeix la reunió que tindrà lloc dijous a la Junta de Fiscals Superiors de les Comunitats Autònomes i que serà per primera vegada a Barcelona.